Un dels objectius del grup d'art és poder instal·lar art mitjançant exposicions i avui us presentem 7 dones franceses, totes elles amb estils diferents i que omplen de color aquest espai. Com tots saben, l'art i la cultura coneixen països i mai millor dir que en aquesta ocasió aquí en tenim una mostra.